Els pares de tots els boixos que neixin a partir d'avui tindran un permís de paternitat de 8 setmanes. I encara que a l'Hospital Can Mises no s'ha produït cap part, aviat tindrem els primers afortunats. Muy bien, la verdad, porque así pueden aprovecharlos con los niños, porque tanto trabajar y no poder aprovecharlos, luego crecen muy rápido. Les dues primeres setmanes s'hauran de gaudir de forma ininterrompuda després del part i la resta seran de lliure elecció fins al primer any de vida del nen. Porque así está más tiempo con la niña, disfruta y... Hombre, luego no tienes mucho tiempo para ella. A més, el permís retribuït al 100% és intransferible per poder garantir la corresponsabilitat. Al carrer, alguns pensen que és una mesura insuficient, però que va pel bon camí. Uns dels dos també li podrien dar una miqueta més de temps, ja que igual deixar els nens en 4 mesos a l'escola o a la guarderia és molt pronta. No es queda camino que recorrer, però... Por lo menos es en la dirección correcta. La mesura té prevista una ampliació progressiva per tal d'aconseguir la igualtat real del permís entre pares i mares. Així, en 2010, la baixa de paternitat serà de 12 setmanes i de 16, igual que la mare, a partir del 2021.